Luis Enrique, que no sona, no sona això. És una mica com el Barça, no se sap mai, eh? Quina és la tàctica que aplicaràs demà pel partit de Copa? Mira, Joan, sí. Llega un momento en la vida, sí, en que ya no sabes por dónde te van a venir los tiros. Ben cert. Que esa es la tàctica per demà? Què más quieres que te diga? ¿Qué quieres que lo desvele con el secretismo? Anda. Ai, sí. Bé, anda. Tenim avui al Cracòvia, al Luis Enrique i també al Xolo. Ei, Xolo, què tal? Els dos protagonistes del partit de Copa de demà. Sí, què? La teva tàctica, va, home, una mica. Sí, la verdad que sí. La que la mañana va a ser una cosa muy especial. Ajá. Tenemos la segunda parte, bueno, después, pues mucho más será la pregunta. Ha quedat claríssim, ha quedat claríssim. Oye, escolteu, aquesta nit, com sempre, a Cracòvia, a les 10, a TV3, i parlarem amb ells dos, però també amb altres futbolistes de l'Àtic de Madrid i del Barça, sobretot amb Paco Alcácer. El Paco Alcácer, que ha marcat, eh? On te n'anaves, ja? Què? El Paco Alcácer. També tindrem Periodismo de Lux, on s'estrena Jorge d'Alessandro, Alfredo Duro i en Josep Pedrerol al capdavant. Què més? Els Nadal, el Rafa. El Rafa. I el Tiet, l'entrenador. Ah, que bueno. Sí, sí. Nico Abad i Àngel Nieto també estaran. Ah, divertido, sí. Sí. I el Logan, el Rick i el Nick, el de les apostes. Sí, Logan, logo jo. Sí, segur. No, no. Sí, bueno, aquells... Sí! I Florentino ensenyant el Cristiano Ronaldo també a dirigir-se en públic, al públic del Bernabéu. Els Manolos, també. Aquí no hi ha luz, Joan, aquí no hi ha luz. Ah, no, tornem enrere. Els Manolos, i també hi haurà el Xavier Sardà i el Juan Carlos Ortega amb un gat. Sí, sí, escoltant les queixes dels espectadors. I moltes coses més. Però què dura, 2 hores? No, dura res, mitja horeta aquesta nit a partir de les 10, 9:55. A on? Què canal? A TV... Va! TV què? TV 3! TV 3! Tu creus que ajuda? Segur que serà un partit molt dolent, és que no ajudeu!